per dates el Copa Amèrica al juny i els Jocs Olímpics a l'agost. Sí. Jo he parlat amb el pare de Neymar sobre aquest tema i ell, des de fa 3 setmanes, que és quan vaig començar a parlar d'aquest tema precisament amb ell, i ho continuen mantenint, és que Neymar està il·lusionadíssim i vol jugar a les dues competicions i intentarà pressionar demà en aquesta reunió a 3 bandes perquè Luis Enrique li doni el vistiplau, perquè Luis Enrique no vol que esculli, perquè considera que hi haurà molt desgast, i Neymar intentarà fer-li veure que té 23 anys, que l'il·lusiona molt, que li motiva molt estar a les dues competicions després dels 2 fracassos en Brasil, i que l'entengui perquè al final una competició com és la Copa Amèrica acaba el 26 de juny i l'altra comença el 6 d'agost i intentarà, entre ell i Dunga, convèncer Luis Enrique. Si és fàcil o no, ja ho veurem. De moment, amb Luis Enrique encara no n'havíem parlat. I demà o divendres serà el dia clau perquè... Atenció, perquè el titular de l'Helena és important. No. Neymar vol jugar a les dues competicions. Albert. Això està molt bé, però aquí qui paga el sou? Sempre estem amb el mateix, no? Qui paga el sou del jugador? El club, qui és el que pateix després les lesions, etc. Aquí l'únic problema que veig jo és que si Neymar no queda content i no va a les dues competicions, això espero que no li passi factura amb el rendiment de l'any següent, no? Perquè quan un jugador, un crac d'aquests, no queda content pel que sigui, amb l'entrenador, amb qui sigui, amb qui no l'hagi deixat anar a on ell vol, després espero que no li passi factura a la temporada següent, baixant el seu rendiment bastant. I a més és que Neymar, perdoneu, ha agafat un estatus dins la plantilla de cara a Luis Enrique que jo crec que ja està considerat al nivell del Messi pel que és l'entrenador, perquè aquests dies de permís que li ha donat a Brasil, o sigui, això et demostren que Luis Enrique li concedeix aquest permís perquè el veu ja en el nivell de... Permiso prevenda, Elena. No utilitzem eufemismes, Cristóbal. Ya lo tuvo la temporada pasada. Jo parlaria de prevenda i a ser greuge respecte a altres jugadors del planter. Un precedent perillós per la gestió de la plantilla. Els capitans que són Messi, Busquets i Mascherano li van donar l'ok, per tant... Ho respecto, si decideix Luis Enrique que facin el que vulguin, un moment, afegeixo una dada al que ha dit l'Albert Atasona sobre Neymar. Em sembla molt bé que tingui moltes ganes, però a sobre té un deute pendent amb l'afició de Brasil perquè els va deixar penjats a la passada Copa Amèrica amb l'expulsió i marxar-se, a més, de la concentració abans d'hora. És a dir, tant Dunga com els afeccionats brasilers exigiran que Neymar estigui allà. Per això té l'espineta dels 2 fracassos. Recordeu que podeu comentar el programa amb el hashtag LaRondaTV. Xavi. No, jo només volia comentar que estic més d'acord quasi bé amb l'ala madridista que amb l'Albert, que m'aprecio molt. Però és veritat, és la Copa Amèrica del centenari, és casualitat de la vida, coincideix amb els Jocs Olímpics a Brasil, que per això pels brasilenys és el màxim. Però, clar, jo entenc també el Barça, i com a culer i com a soci, ostres, Neymar menja de nosaltres. I si tot va bé, Carazo, a l'agost tindrem Supercopa d'Espanya, i si tot encara va més bé, tindrem Supercopa d'Europa. Xavier, te digo una cosa. Lo que ha dicho Elena, si es verdad que Neymar quiere ir a las dos, Neymar estará en la Copa América y en los Juegos Olímpicos de Brasil. Es verdad porque lo dice su padre. No, por eso digo que estoy convencido que será verdad. Però atenció, Carazo, perquè segons el diari Sport, Dunga podria cedir en una competició i prefereix que Neymar participi als Jocs Olímpics de Rio. Bueno, això ahir ho va dir Dunga, però Dunga va dir jo vull comptar amb ell per les dues competicions. Si el Barça em fa escollir, escolliria els Jocs pel fet de guanyar una medalla olímpica, amb una medalla, la medalla d'or. Pero si se consigue eso, Neymar se perderá 6 o 7 partidos, porque él necesita las vacaciones, los 25 días, desde el día 22 de agosto hasta el día 22 de septiembre. No, aquí estan a veure si Luis Enrique pot intentar-lo convèncer a canvi de donar-li aquests dies a Brasil, si se'l pot guanyar, convencent-lo que només vagi als Jocs. Aquí està el poder Luis Enrique també, però que Neymar està convençut en les dues. Que li diguin no, estigui que baixa, entre cometes, els pantalons, però li deixin, però que sigui el Barça que digui no, tu vas perquè jo t'ho dic, no perquè tu m'ho manis. Porque Guardiola se lo dijo. Exacto. No, i després hi ha una altra cosa. Jo subscric el que diu Esport per un simple motiu. I ho desconec, però la lògica diu que si ha d'escollir Dunga... No, és que ho va dir ahir Dunga, declaracions de Dunga. És així de senzill, Elena. Hulk no pot anar als Jocs Olímpics, William no pot anar als Jocs Olímpics, és a dir, es necessiten jugadors de 23 anys o més, a part d'un par de jugadors que poden incloure d'una edat major. És a dir, si ha de prioritzar, és normal que esculli que Neymar estigui amb els que competeixin. Per edat pot competir. Exactament, per això, però hi ha jugadors que poden competir a la Copa Amèrica del Centenari que no poden competir als Jocs Olímpics. I si Neymar ha de prioritzar, també escollirà els Jocs Olímpics, però perquè ell té entre cella i cella guanyar un or olímpic i fer-ho a Brasil. Si ha d'escollir, però, d'entrada, no vol haver de